així estem en Tertúlia Festera, comptant sobretot en personatges que este cap de setmana han tingut una certa rellevància en l'acte d'exaltació de les Reines Falleres de Borriana. Per a nosaltres és un plaer haver entrevistat a Laura i a Marina, i les màximes representants de les falles de la ciutat de Borriana, però també és un plaer tindre com a convidades a les que durant la nit van tindre una certa responsabilitat. Per una banda, l'alcaldessa de Borriana, que s'estrenava per a imposar la banda a les Reines de Borriana i sobretot per a desfilar junt a elles en el Cine Teatre Pallà de la ciutat. I al seu costat, Lluïsa, la regidora de festes i presidenta en funcions de Junta Local Fallera, que a més tenia una gran responsabilitat, portar a terme un dels actes més importants d'este cap de setmana últim dins del món de les falles de la ciutat. Benvingudes a Lluïsa i a Maria José, benvingudes a esta xicoteta tertúlia per anticipar un poquet la vostra opinió de l'acte en si. Jo en primer lloc correspon a l'alcaldessa que em conti un poquet com se va viure l'experiència del dissabte i el diumenge estrenant-se en el tema d'imposició de bandes a les Reines de la ciutat. Va ser una experiència totalment satisfactòria. Jo vull començar donant les gràcies a tots els que van col·laborar a que els actes isqueren d'una manera, com van eixir, esplèndida. Hem tingut la sort que hi havia gent, tant en la Junta Local com en la Federació, que han participat en l'organització, que tenien experiència. Però també hi ha gent nova, i vull donar l'enhorabona sí a tota la gent nova que ha participat, i especialment a la presidenta i la regidora de Festes i de Falles, a Lluïsa, perquè dels pobles veïns m'han manifestat que van quedar encantats de com estava l'acte. Podem donar fe, ja l'emplace a la senyoreta Lluïsa, de lo que va donar impressió a la gent que venia de fora. Ens van donar l'enhorabona a Borriana en si per l'aspecte organitzatiu, estaven sorpresos, no? Sí, la veritat és que sí. De fet, ahir vaig tenir una altra reunió i me van comentar els pobles veïns que me donaven a altra vegada l'enhorabona perquè era una organització que no havíem vist i que està molt... I què li va parecer l'acte en si? Perquè, clar, estem parlant de 19 falles, de representants en les seues corts, les Reines de Borriana, més les seues corts. Què es va parecer l'acte en si? Doncs es va aparèixer, la veritat és que tots venien assustats perquè diuen que era molt llarga la presentació, tots venien dient-nos el mateix, però diu que, per exemple, d'un altre poble ens van dir que ells van acabar encantats, que el presentador perfecte, que els mantenedors, este va vindre el dissabte, la mantenedora espectacular, que tot perfecte i l'organització superbé i tot molt bonic, diu que li va agradar molt. Hi ha que dir, si no me'l recorde, que 2 hores i 47 minuts aproximadament és el que va durar l'acte, un acte que a més va tindre unes novetats. La imposició de bandes de les falleres majors i cots anaven acompanyades en una bandejeta o una cistelleta junt en el ram. Quin efecte ha tingut això, Lluïsa? La veritat és que s'ha reduït prou el temps. Jo pensava que se reduiria, però se va reduir prou de l'esperat i per tant per mi és algo positiu que ho van fer i jo crec que se continuarà fent perquè era algo positiu, se va reduir el temps. Senyora alcaldessa, vostè desfilava junt amb la reina en aquest passillo tan, no sé si llarg o curt, no sé com ho va viure, però com se sentia en aquest moment, en aquesta responsabilitat tan gran que tenia? Jo no parlaria de responsabilitat, que també, jo parlaria d'emoció, de sentiments. Va ser un moment impactant. Anar darrere d'ella, veient com estava d'emocionada el dissabte la major i el diumenge la xicoteta, com anaven saludant, la gent estaven mirant-les expectants, pujar i posar la banda. Va ser ja el moment especial. Un moment especial en un fet anecdòtic que contàvem abans fora de càmeres. Vostè crec que no va tindre la impressió, no ho va sentir, però el primer dia, per exemple, quan va anar a imposar la banda a Laura, sempre s'ensenya la banda, s'ensenya l'escut, s'ensenya tot allò, i la gent en seguida va fer un murmull com dient, s'està enganyant, no? Vostè com ho va viure en aquest moment d'ensenyar-li la banda, d'imposar-li-la? Jo des de fora havia vist sempre que era una situació i uns moments molt protocolaris, tant la desfilada com pujar, les xiquetes, tot ben organitzat i ben programat. I de fet, com me van dir un dia, has de vindre a assajar, i dic, assajar què? Sí que dic posar una banda, a mi me l'han posada, jo l'he posada a vegades, i no crec que... No, has de vindre a assajar. I me van explicar especialment cada un dels passos, i un dels passos era això. Era que havia d'ensenyar-li a la banda a la fallera, que anava a ser imposada, i mentre el presentador o les presentadores de diumenge anaven dient i en aquests moments, ahir canviar. Jo el diumenge ja va estar més clar, però el dissabte jo no em vaig enterar de res, però quan vaig baixar m'ho van comentar, van dir que t'havies equivocat, que estaves... No.
Va estar tot programat i va eixir tot perfecte. I quina impressió li dona ara? El que no estava programat i va eixir més perfecte encara era l'emoció que va sentir Laura el primer dia. Jo quan li vaig posar la banda i vaig veure que estava mirant al públic i li caïen 2 llàgrimes, em vaig emocionar i no vaig plorar perquè no podia plorar, però va ser el moment més emocionant, en posar la banda a Laura el dissabte i a Marina el diumenge. Evidentment, les reines són la part fonamental de l'acte, l'alcaldessa simplement és un mero tràmit protocolari, en aquesta imposició, però com se va sentir en l'escenari? Com va sentir aquesta presentació des de fora i des de dins? Perquè ara com a alcaldessa té aquesta certa responsabilitat de representar a la ciutat. Com ho va veure? Jo és un acte que m'ha agradat sempre i sempre que he pogut he assistit, i de fet he assistit a quasi totes les presentacions. Vull valorar positivament també el tema de que la mantenedora, per exemple, ho farà d'una manera un poc especial i diferent. Era una persona que parlava més des del sentiment que des de la cultura, podríem dir, com altres vegades que buscaven gent de la política o d'un cert prestigi cultural. Ella era una persona de Borriana que ho va fer de categoria des del cor i des del sentiment, i jo crec que això se va valorar. I viure-ho des de fora, que m'encanta, i viure des de dins, que m'agrada encara més, doncs mira, jo, com ja saps, estime molt les falles i el món de les falles, i viure és una cosa que m'encanta. I que afegir que vostè va tenir també la responsabilitat d'acompanyar la reina fins al tron reial, pujar tota aquesta escalinata. Com se sent pujant aquesta escalinata? Que jo sempre he dit, bueno, serà problemàtic en sabates i... No, el problema dels tacons és una miqueta, no estic acostumada a portar tacons, però a banda d'això, jo crec que l'aplaudiment del públic que anava acompanyant a la reina i les falleres com estaven mirant, això mos espentava a dalt i no podia eixir mal res. Algunes paraules de Laura en aquest moment, de vostè a ella i d'ella a vostè? Hem arribat així, ara és el moment, ara sí que sí, ara és la meva reina, no ho sé. I com la trobava, Laura? Superemocionada. Era molt sentimental en aquest moment. I a Marina? A Marina la vaig veure una miqueta, ella és molt viva, molt dinàmica, molt oberta, molt parladora, i la vaig veure tan emocionada que quasi que no podia ni expressar-se, m'ho preguntava tot. Ara salude, ara besos, ara aplaudisc, ara... O sigui, anava preguntant, me va encantar. És una xiqueta especial. Lluïsa, hem tingut un primer contacte de la impressió de la regidora de Festes i de Falles, però també volguem saber un poc com li va aparèixer a vostè l'acte en general. Sé que ha tingut ja entrevistes parlant en si de l'acte, però a nivell general com li va semblar? A mi va aparèixer l'acte que estava en general, va eixir tot molt bé i en general és positiu el balanç que hem fet de l'acte tot, i al igual que ha dit Maria José també recalcar altra vegada la col·laboració de la federació i donar-los les gràcies a ells i a l'equip de Junta Local Fallera que van respondre a Montové. Enguany tenim un punt de recolzament, la Junta Local Fallera amb la federació que estava a peu d'escala, les portes, jo crec que això ha sigut... I dins ajudant també en les portes. Jo crec que això ha sigut molt bo, no? Sí, ha anat molt bé i a més van ajudar, com ells ja havien estat més anys, en tot moment i donar les gràcies perquè van ajudar en tot moment. I vostè en aquesta primera experiència com se sent? Perquè clar, en el primer moment que estava com a presidenta de Junta Local Fallera. És el mateix, realment és perquè l'acte el vius d'una manera diferent. Fins ara havia pujat com a fallera i el fet de pujar com a presidenta de Junta Local Fallera, clar, és totalment diferent, vas acompanyada damunt, ahí tens uns sentiments que són un poc contraris, perquè estàs despedit, tu i jo acompanyava les reines que se n'anaven. Entonces, clar, era un sentiment que la convivència que jo havia tingut estos últims 6 mesos en elles, pues vulguis que no era un poc agredolç, entonces no tenia... Era bonico i a la vegada se despedien, veure com s'alçaven tant Alejandra com a Carmen quan van saludar, com se despedien i s'alçaven tot el pallà, s'alçava a aplaudir-les, a mi me va ficar la pell de gallina, la veritat. A pell de gallina sí, també me deixa contar alguna anècdota d'aquest dia, sobretot el dissabte, perquè n'hi ha que contar-los a tots vostès, que les delegacions que venien de fora moltes vegades abans d'eixir a l'escenari preguntaven, bueno, qui és la reina? A qui tinc que donar aquests primers besos, no? Va ser un fet d'anècdota perquè havia acostumbrat a una dona com a presidenta, no? Home, era curiós perquè l'exaltació, comptant que Laura havia estat en tot moment al mig de l'escenari i ella va estar en el tro, pues era curiós que preguntaren a banda, portava la banda que se veia que era identificativa per poder-se diferenciar també, però així i tot pues, algú va preguntar. Va ser anecdòtic, com a mínim. Bueno, però al final tot va eixir bé, no? Sí, tot va eixir perfecte, jo crec. Tant per a la representant com a presidenta de Junta Local Fallera com per a l'alcaldessa, el tindre tants convidats, tantes delegacions que venen a la ciutat de Borriana, suposa que això és un orgull, no?
un orgull, i de fet hi havia gent que cridava a l'Ajuntament: escolta, ha arribat la meva confirmació de que assistim, o sigui, la gent estava preocupada per què comptarem amb ells. És una cosa que també m'ha impactat, que no coneixia jo, tenien moltes ganes de vindre. I vostè, Lluïsa, també s'haurà impactat de tota la gent que té il·lusió de vindre a aquest acte, no? Sí, bueno, jo és que com estos mesos sí que m'he donat compte a poc a poc de la importància que tenia Borriana al llarg de tots els pobles als que anem, i que com en Alacant va ser el primer, ahir me va xocar més que ara ja ho tenia més controlat, ja sabia que la gent vol vindre, perquè nosaltres quan anem ja sabia la importància que té Borriana allà on anem, entonces sí que, però sí, és d'agrair i és algo bonico que tot el món vulgui vindre a Borriana. María José, ¿en qué se queda del acte de les exaltacions tant de Marina com de Laura? En què se quedaria? En el moment de la imposició de la banda, sense dubte. No tenia por d'enganyar-se? No, en absolut. Jo sé on va una banda de Fallera. Jo l'he portada també i no anava a enganyar-me. Diguem en el moment de col·locar aquesta banda, no? Exactament. Però sí que m'agradaria comentar també una xicoteta anècdota de cada una de les reines i cents. I aquest sentiment que tenien elles contradictori, perquè Alejandra ho va dir, diu, jo el dia que vam anar a casa de Laura a replegar-la per a començar a desfilar dissabte, va dir, jo tinc moltes ganes de que Laura siga reina, però clar que siga reina ella vol dir que jo ja no soc. Perdó. I Carmen encara ho va fer més graciós el diumenge, va estar fins a l'últim moment dient, i si quan te doni la banda no te la dona i pega a córrer? I al final no, al final ella va dir, sí, te la dona, i me la va donar. Suposo que també en aquest moment tant Carmen com Alejandra rememoraven aquests records, no? De tot un any tan entranyable per a elles. Sí, la veritat és que impacta prou el fet del moment en què se sent a Jorge dient que en aquest moment s'hi posa la banda, tot el món aplaudint, el moment en què se li fica tant a Laura com a Marina, jo crec que és un moment que és molt important per Laura i per Marina, i també va ser per Alejandra i per Carmen, perquè recordaven tot l'any que havien passat. Parlem de Jorge, però parlem també de les presentadores infantils, que també és molt emocionant, però voldria que ens contara com se va elegir a les presentadores, perquè que gent ho tinga clar. Antigament es basava en els col·latges, que presentaven 2 candidats per col·latge per elegir, però enguany hem tingut també un canvi que crec que ha resultat positiu per a les Falles. Sí, jo crec que sí. Donar-los l'enhorabona des d'ací a les 2 presentadores, que ho fan molt bé. No he tingut l'oportunitat de parlar amb elles, però sí que volia parlar, perquè la veritat és que ho van fer molt bé. El que se va fer és, se van apuntar dels xiquets, van ficar unes edats aproximades perquè pogueren vindre, i se van apuntar de les diferents falles de Borriana. I tenien que estar sensats, això sí, era l'única condició. Vam arribar a tindre 12 o 14? 12 crec que era, sí. I entonces vam quedar un dia allí en junta local, i vam vindre i els vam escoltar a tots. Els vam donar un tros d'una presentació de feia 3 o 4 anys, per a que no se l'hagueren, a lo millor que pilla més de sorpresa, i la van estar llegint, i van donar també la part més difícil, més complicada, que és l'extracte de l'acte en si. I van estar llegint, i elles van ser les elegides, perquè la veritat és que, com s'ha demostrat, ho van fer molt bé. També estarien nervioses, suposo, que per a elles és un acte important, no? Sí, claro, i que van tenir l'oportunitat de presentar, té que ser també molt emotiu i molt bonic. I vostè, Lluïsa, en què es queda d'aquest acte de l'exaltació tant de Marina com de Laura? Jo me quedé en diverses coses. Una d'elles és la desfilada, abans de plegar al pallà, quan sents a tota la gent parlar, ai, mira-les que guapes, mira-les que les reines, mira Marina, mira Laura. I aquest moment jo crec que va ser molt bonic, en el moment en què aplaudien i tot, i després també l'acte en el moment mateix, és el moment de la banda, els nervis d'antes, quan les veus i ara, o les totes nervioses, i en el moment de la banda la veritat és que imposa molt. En la banda, com us quedem també en la desfilada, que no havíem parlat, quan ven la gent dels pobles de fora, les delegacions se sorprenen de la quantitat de gent, perquè, este és el segon o tercer any, no sé exactament, que se va avançar la presentació de la Major, de la Fallera Major de Reina. Contem-nos un poquet quina impressió se'n porta vostè de la desfilada. Pues que n'hi ha molta gent, i la veritat és que la gent està molt... el que he dit abans, que és que ells van comentant i se sent com se diuen les coses. Mira la xiqueta, que boniqueta va, mira Laura, mira Alejandra, les van mirant a totes, i mira Carmen, que boniques, que no sé què, totes són paraules boniques per a les reines. La veritat és que, i sentir-ho així, s'agraeix, perquè dius, mira-les. De tots és conegut que en els mitjans de comunicació a vegades donen guindilles i a vegades donen taronges, no? Naranjada, no? O alguna cosa així, crec que s'anomena. Vostè enguany
ha tingut el privilegi de que li han puesto una naranjada, no? És així com es diu? Sí, si sí, no recordo naranjada. mal. Sobretot per el tema de l'exposició d'estratges, una cosa també novedosa. Valora vostè aquesta exposició en la Caixa Rural, la seu de la Caixa Rural? Mira, la exposició en si, jo tenia unes expectatives, i li ho vaig dir després a Perfecto també, tenia unes expectatives però les va superar, perquè jo pensava que anava a ser positiu, que era algo bo, que era algo simbòlic, com apropar-ho al poble, ja que és del poble, però tota la gent que va anar i tot que anaren tanta gent i cada vegada tots els dies que anàvem, els pares de les reines ens diuen que no para de vindre gent a totes hores, ens enviaven fotos tot ple de gent i la veritat és que per mi va superar les expectatives. Unes expectatives que també suposa que va arribar l'alcaldessa de la ciutat de Borriana. Contem-nos un poc què li ha arribat d'aquest tema de l'exposició a la seu social de la Caixa Rural. Jo la primera cosa que vull fer és agrair a la Caixa Rural la sessió d'aquest saló d'exposicions i a les d'exposicions que ha sigut genial. Cabia tot perfectament, estaven els vestits de les reines, el primer, el segon, el de les cors, de les dames de la ciutat. Ha quedat molt bé i molt lluït. A mi em va fer molta gràcia un comentari d'un dels dies que vaig anar de les mares de les reines que diu el dimarts de mercat, diu això va ser sublim la gent que venia. Venien les dones en els carros que venien del mercat, els aparcaven fora i després a l'eixir-se embolicaven i este carro és el meu, no, que és l'altre. O sigui que fins i tot dimarts de mercat que anaven a comprar i anaven en presses, la gent anava. I gent que ha anat una vegada acompanyant a uns, una altra vegada acompanyant a uns altres, una altra vegada i dia, no que vinquen la meva cosina, vinquen la meva neboda, vinquen en l'excusa de que estava a l'abast de tots i un lloc molt cèntric, com el Saló d'Exposicions de la Caixa Rural, la gent ho ha aprofitat molt bé. Jo crec que l'experiència ha sigut molt positiva i la gent ho ha valorat d'una manera positiva. I és un referent per a lo millor en diferents anys continuar en aquesta idea? Sí, jo crec que se continuarà fent igual perquè ha sigut molt positiu i tot el món dia el mateix dia. És que antes no anava perquè no, com eren les cases, la gent li sabia mal també anar, se veien en l'obligació millor de portar detalls, de portar coses, de tocar el timbre, doncs els sabia mal a certes hores, perquè clar, al fi i al cap és una casa i d'aquella manera ahir no podies anar perquè l'exposició tenia un horari i tu anaves i ho miraves tot i a banda és que a part de veure les reines conjuntament veies tota l'exposició també de la cort i de les dames de la ciutat. I jo crec que també s'ha d'agrair a les famílies de les reines, o sigui, les reines han participat en tot moment, se va demanar opinió en un primer moment als pares de les reines, a les famílies ho han col·laborat, els pares, els abuelos, tots molt emocionats, allí els tios, cosins, amics, allí ajudant en tot moment, acompanyant. La cort major també va Sí, estar allí tot el món. fent, només faltava fer nit allí. Només faltava això, no? Fer nit ja, a més ha sigut una convivència molt bona també per les corts. Atenent a moltíssima gent, inclús algun dels pares ens dia d'haver fet això del rellotget per comptabilitzar la gent que entrava per l'exposició, però bueno. Sí, com s'ho van dir, que tindrien que haver ficat una roda per veure quanta gent passava. Diguem que han sigut els trajets més vist de tota la ciutat de Borriana, segur, no? Segur, jo crec que sí. Bueno, la proclamació, que no volem deixar-la de banda, també l'ha viscuda la senyora alcaldessa i, com no, la presidenta de Junta Local Fallera. Contem-nos aquesta proclamació a la Casa de la Cultura de la Mercè. Com va anar? Jo vaig dir una cosa en l'acte de la proclamació que la torne a dir i la diré sempre, que és Borriana sense les falles no seria la mateixa i les falles sense Borriana no serien la mateixa. I per això tots els actes que envolten el món de les falles són uns actes especials. I l'acte de la proclamació, que a més serà el primer, així en públic, a banda del dia de la cridada telefònica, en tot el món faller, a mi me va impactar moltíssim de veure des de baix, clar, jo sempre ho he vist des de dalt, en la Casa de la Cultura, tota la gent com estava esperant i expectant a veure com baixaven les falleres de cada una de les comissions, les reines de cada comissió, presidents infantils. Va ser també un acte molt entranyable. I per a vostè? També el que va ser és que al veure-ho tot totalment diferent canvia entre l'organització, els nervis de que ells caber, tindre els detalls, donar el quadre, donar les insígnies, donar-ho tot, això vulguis que no, se veu d'una altra manera totalment diferent, però sí, molt gratificant també. Jo m'agradaria, bueno, si vostè vol expressar, com se va sentir a partir aproximadament de les 12 o 12 i mitja de la nit del diumenge? Ui, jo molt tranquil·la. Ahir vaig descansar, era molta pressió i la veritat és que més que el diumenge va ser el dissabte. El dissabte estava molt nerviosa, però una vegada vaig veure que el dissabte eixia bé, el diumenge ja va ser més tranquil. Ja puc dir-te una cosa, el diumenge, quan se va acabar a última hora que estàvem allí, me fa demà me dones permís per no anar a l'Ajuntament. Li va vindre el baixó.
De totes maneres, el diumenge també hi ha molta complicació, perquè tenim que dir que és un any de moltes falleres, tant majors com infantils, no? Sí, s'ha tingut que ampliar l'escenari i tot per a poder ficar a totes les Dos falles. files més d'assientos i col·locar-los a tots, això vol dir que les falles van endavant, no? Sí. Vostè sap la responsabilitat que té este any, no? Junt en l'alcaldessa, que també té que controlar este fet en si, a part de temes de Borriana importants, evidentment. Vostè sap en aquesta responsabilitat que s'ha ficat? El vaig conèixer-la poquet a poquet, sí. Com se porten els presidents i presidentes de les falles en vostè? La veritat és que molt bé, en tot moment, quan vaig entrar, tots vam, els primers dies, conforme anaven als actes i demés, venia i se presentaven, jo soy de la falla tal, jo me dic tal, soy de l'altra falla. I la veritat és que és d'agrair, i al igual que vaig anar a la primera reunió de federació, una vegada estava jo com a presidenta, i la veritat és que molt bé, me van acollir molt bé i en tot moment responen i al igual que ells me criden per qualsevol necessitat i jo crec que molt bé. Jo sempre dic que tant una alcaldessa com qualsevol regidor, com a entitat pública que governa la ciutat, moltes vegades es pensen que l'horari està molt marcat i és que n'hi ha que dir que els caps de setmana vostè està treballant o l'alcaldessa moltes vegades fent la funció com a alcaldessa o com a regidora, no? Això té que quedar molt clar, per tant, el dissabte i el diumenge estaven treballant. No n'hi ha horari fixe. No n'hi ha un horari fixe, no? No, però els treballs i això de dissabte i diumenge passat jo els faria totes les setmanes, no n'hi ha problema. Tampoc tant, A partir d'ara, Lluïsa, què és el que vol, quin camí vol fer com a regidora de festes i com no també com a presidenta de Junta Local Fallera? Sobretot en tema falles ara. Bé, ara s'ha d'estudiar bé els actes que venen, que pròxim ja són falles, i anar mirant a veure què es vol fer i què es pot fer i si es pot introduir alguna activitat nova, si no, no vaig a llevar res perquè crec que els actes que n'hi ha s'han de quedar, però si se poguera fer algun acte més no se descarta tampoc. Pues hauria que apretar a l'alcaldessa de la ciutat i a la corporació municipal. Tindrem possibilitats de fer alguna cosa nou? Jo, per mi, ella sap que ella té molta imaginació i que si no me demana més diners pot fer el que vulgui. Això és complicat, no? Portar una regidoria de festes i calcular i administrar tots els diners, que no són molts en l'actualitat, però que té que administrar-se per a totes les festes en general. Sí, és complicat perquè va ajustat el pressupost i vull dir que no les festes pareix que tinga, però fins al mínim detall, fins el mínim moviment, val diners. Entonces, encara que siga poquet, sempre tens que anar pendent de tot i tens que anar molt concretant perquè si no se te n'aniria el pressupost. I cal dir que donem fe que el telèfon d'una regidora de festes no para. No. Ni en misericòrdia, ni en falles, ni en tots els dies. Sempre estan demanant, no, la gent? Sí, home, clar, demanar per demanar. Bueno, ja l'última valoració, la vostra opinió ja definitiva de tots els actes que hem concentrat en una breu entrevista des de la proclamació, l'exposició i les exaltacions. Quina opinió per part de Maria José com a alcaldessa en primer lloc i després de Lluïsa li mereix tota aquesta concentració d'actes? Són uns actes meravellosos. Jo crec que això de fer les presentacions per la vesprada i veure's vestits el primer dia que eixen al carrer, el llum del sol, això és genial. I a partir d'ahir ja comença l'exercici faller, que ara este dissabte que ve seguirem en el Ball de la Reina, i ja és que no para, una cosa que no para. Jo crec que a partir d'ahir convidarà tots els borrianencs a que s'enllacen ja en els actes fallers, que no paren, i com tots els anys, i les falles de Borriana, les millors. La valoració que faig jo és que ha sigut uns actes molt emotius, que són dels més emotius a lo millor de l'inici de les falles i de l'any faller, i la veritat és que molt contenta i satisfeta de l'acte i del resultat dels 3 actes així més forts que han fet fins ara. Pues moltes gràcies. En primer lloc, per contar-nos la seva primera experiència al capdavant d'unes festes tan importants com les falles són. Vostè imposant aquestes bandes que són importants pels fallers i vostè té la responsabilitat de portar a terme tots els actes que han hagut en aquest conjunt de caps de setmana. Gràcies, i a Lluïsa li desitgem un bon any, que no tinga molts problemes, i a l'alcaldessa un bon any polític, sobretot per a que Borriana vagi endavant. Moltes gràcies a les dues. I fins així hem conegut les primeres impressions de l'alcaldessa de la ciutat de Borriana i de la regidora de festes i falles d'esta ciutat. Jo crec que ens han donat les seves primeres impressions, hem tingut un poc d'anècdotes i d'humor, i sobretot que tenen un resultat positiu a tots els actes que han tingut a aquestes falles en la ciutat. Els esperem en tertúlia festera perquè continuem amb moltes festes i amb moltes coses que contar.